El jurat del Cerdà de l'any ja ha fet públics els noms dels 3 candidats que passen a la final d'enguany. Com ja va passar l'any passat, una dotzena d'ajuntaments han presentat les seves propostes a Cerdà de l'any i el jurat n'ha hagut de triar 3. El guardó d'enguany, que reconeixerà l'entitat més destacada de l'any 2012, serà per algun d'aquests 3 finalistes: el Festival de Música Clàssica d'Ix, la Trobada d'Acordionistes de la Molina o la Fundació de Suport a Persones amb Càncer, l'Àliga. Aquests són els 3 candidats que ara que en aquest moment es presentaran ja als ajuntaments perquè facin les votacions populars, a veure d'aquests 3 candidats quins queda elegit al Cerdà de l'any. En principi d'aquests 3 hi ha una votació popular, esperem que hi participi tots, que és la nostra idea, que donaran votació a un d'aquests 3 i llavors a part de la votació popular hi ha també la votació del jurat, per acabar de finalitzar i de determinar el Cerdà de l'any. L'entrega del guardó es farà el proper divendres 24 de maig a Iravals. Mentrestant, tothom qui ho vulgui podrà votar el candidat que més li agradi a qualsevol ajuntament de la comarca o bé per correu electrònic a l'adreça de l'Institut d'Estudis Ceretans.